Aquestes 25 propostes que donen solucions a la crisi, que afavoreixen l'economia productiva i que, per tant, demanem al govern de Convergència i Unió que incorporin en el seu pla de govern. Les infraestructures, diríem, de caràcter físic, tot el que és la gestió centralitzada per coordinar el port, l'aeroport, la xarxa ferroviària, la zona franca, fixin-se bé, gestió centralitzada del port, l'aeroport, la zona franca i la xarxa ferroviària donaria una gran capacitat de convertir-nos en el pol logístic no ja del sud d'Europa, sinó dels més importants d'Europa, també del centre i del nord. Pla de Rodalies també té una repercussió econòmica de primera magnitud. No pot ser que la gent sàpiga quan surt de casa seva i no a quina hora arriba a la feina. És una tòmbola, això del Pla de Rodalies. Tu l'agafes i no saps a quina estació et quedaràs. I si tens sort igual et porten per la qual has comprat el tiquet. I per tant...